La demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes de Catalunya celebrarà divendres 22 de març a Igualada els Premis BATEC, els premis anuals que reconeixen 5 categories: Periodista de l'Any, Trajectòria, Reportatge o Iniciativa Periodística Local i els tradicionals Premis Plata i Plàtan. La periodista i politòloga Núria Orriols rebrà el Premi Periodista de l'Any. El guardó reconeix la tasca periodística d'Orriols, que malgrat la seva joventut ha publicat diverses exclusives, un llibre, Convergència, Metamorfosi o Extinció, i també ha rebut diversos guardons pel seu reportatge sobre les llicències d'edat al Parlament. El Premi Trajectòria serà pel periodista Kilian Sabrià, que actualment és director i presentador del programa Sense Fronteres de Catalunya Ràdio. El guardó vol reconèixer la seva dilatada trajectòria al món de la ràdio i per ser una de les persones que va introduir l'informatiu d'autor a Catalunya. El Premi a la Iniciativa Periodística Local, que es convoca per segon cop, aquest any és per a un triple aniversari, el de les capçaleres, Regió 7, el 9-9 i la Veu de l'Anoia, pels 45 i 40 anys respectivament. Amb aquest guardó es vol reconèixer l'aposta pel periodisme de proximitat. A motiu d'aquest reconeixement, durant l'acte d'entrega dels premis, se celebrarà una taula rodona sobre el present i futur dels mitjans de proximitat, que estarà moderada per la vicedegana del Col·legi de Periodistes, Núria de José. En aquesta taula intervindran el director de Regió 7, Marc Mercè, el director editorial del 9-9, Agustí Danés, i el director de redacció de la Veu de l'Anoia, Jordi Puiggròs. Quedaran per desvetllar els noms dels Premis Plata i Plàtan escollits pels periodistes de la Catalunya Central que s'entreguen a la persona o entitat que amb la seva accessibilitat hagi facilitat més la tasca informativa dels periodistes o, al revés, que hagi oposat més resistència a les sol·licituds d'informació i o s'hagi mostrat més susceptible amb les informacions aparegudes sobre ella. Els Premis BATEC segueixen la col·laboració amb entitats socials del territori, a qui s'encarrega el disseny i la confecció dels guardons i que enguany ha estat obra dels usuaris del grup Àuria.